Doncs primerament la meva experiència d'Erasmus va ser a segon de carrera, que trobo que bueno, era obligatòria per la meva carrera i trobo que és una edat molt jove com per marxar d'Erasmus sense tenir clar encara, perquè com que tots els tràmits s'han de fer primer, etc., no tens encara clar si t'agrada la carrera, si no t'agrada, si l'any que ve vols seguir, i és una mica precipitat. Però bueno, a part d'això, trobo que des de la... El meu problema va ser que ni des de la Universitat o sigui, ni des de la Pompeu ni des de la universitat on vaig anar em van ajudar massa, la veritat, pel tema de fer els tràmits i buscar les assignatures que havia de fer, etc va ser una mica un lío. I després, sobretot, el tema de la residència o buscar un lloc per viure, des de cap universitat em van ajudar, t'havies de buscar la vida. Era molt difícil perquè és un país que no coneixes de res, a més Londres és una ciutat molt gran, etc. Llavors em vaig quedar fora de la residència, que també era molt cara i no hi havia cap mena d'ajuda des de cap de les universitats per pagar-la. I la meva experiència fora de la residència va ser bastant dolenta, la veritat. Però bueno, a part d'això també el tema de les assignatures, que eren assignatures molt diferents de les que fèiem aquí a la carrera, i a part era una hora al dia anar a classe. Llavors, si vas a una ciutat gran com Londres, on és molt difícil conèixer gent perquè hi ha molt moviment, etc., doncs tenir una hora al dia a classe i tenir tot el dia lliure al cap de 3 mesos és com es fa una mica complicat perquè ja no saps què més fer i t'avorreixes. Però bueno, aquesta és la meva experiència.